bon rival. La veritat que les xiques cada volta estan més fortes i n'hi ha que esforçar-se un muntó per estar al nivell i aguantar ahí. Pues bé, bueno, almenys pues planeé que Jesús Pobre, la veritat que sí, és corredoreta esta, també té les seves dificultats, però bé, salut bé. L'únic, el tros del poble sempre és més animat, el tros dels caminars, pues, un poquet tirant de força mental, perquè falta un poc d'animació ahí, però després el poble és superbé. Sí, ja acabem ja el circuit, anirem per ja completar, ja tinc les 8, però bueno, per gust de fer-la també de missa.